Hola, soc Gemma Ros i soc la responsable de cooperació i voluntariat de la UDG, dues àrees que formen part del que és la unitat de compromís social. I concretament l'àrea de cooperació és la que s'encarrega de donar suport i de facilitar la participació de la comunitat universitària en projectes de cooperació al desenvolupament. Fins ara, les píndoles anteriors, heu vist que era la cooperació en general, heu parlat de temes importants que heu de tenir en compte si voleu participar en un projecte de cooperació, sobretot temes de salut, de prevenció de la salut, temes de seguretat. També heu vist què són els objectius de desenvolupament sostenible i també la cooperació que porten a terme les ONGs. I és cert que són un important agent de cooperació, les ONGs, però també és veritat que des de fa anys cada vegada les universitats hi juguen un paper més important i, de fet, des del segon pla director de la cooperació espanyola, que les universitats ja són considerades agents de cooperació. Per tant, avui el que veurem concretament en aquesta píndola és quina cooperació fem des de la universitat. Per tant, què seria la cooperació universitària al desenvolupament? Podríem dir que la cooperació universitària al desenvolupament són tot aquell conjunt d'activitats i d'accions que porten a terme els membres de la comunitat universitària orientades a la transformació social dels països més desfavorits. I això com es fa? Doncs des del que seria l'àmbit natural de la universitat, que seria la recerca i la docència, per tal d'entendre, de comprendre millor els problemes que amenacen la consecució del desenvolupament humà sostenible, però també donant suport a l'enfortiment institucional dels sistemes universitaris. I això es fa des de millorar plans d'estudi, suport al que seria transferència de coneixement, formació de formadors universitaris o fins i tot en tema d'infraestructures. I també es fa a través de la sensibilització, a través de cursos com el que estem fent avui, però també a través de moltes altres accions que portem a terme per sensibilitzar i finalment acabar mobilitzant a la comunitat universitària, que alguna d'aquestes persones segurament acabarà treballant en terreny en aquests projectes de cooperació. Per tant, l'objectiu de la cooperació universitària al desenvolupament seria el de fomentar aquesta solidaritat i participació activa de la comunitat universitària enfront dels problemes de desigualtat i promoure aquest compromís solidari de la universitat cap al desenvolupament humà sostenible. Però quan parlem de desenvolupament humà sostenible, també què volem dir? Seria un procés de canvi social, econòmic, polític, cultural, tecnològic, que ha sorgit de la voluntat col·lectiva, pretén crear les condicions d'equitat necessàries per proporcionar més i millors oportunitats de vida digna de les persones. Per tant, en aquest procés, podríem dir que l'educació, i evidentment l'educació superior, hi juga un paper fonamental. I, per tant, el que dèiem de l'enfortiment de les institucions, dels sistemes universitaris, evidentment és fonamental i el paper que hi pot jugar la universitat des d'aquí també seria bàsic. I amb tot això que us explico, què ha fet la UDG fins ara? Doncs mireu, la cooperació a la UDG va començar l'any 1995, amb el que en el seu moment era l'Oficina de Cooperació, que ara ha quedat integrat a dintre d'aquesta unitat de compromís social. I des d'aquells moments fins ara s'han portat a terme més de 230 projectes diferents en 30 països, bàsicament ubicats al que seria Amèrica Llatina, Àfrica i Àsia, bàsicament seria l'Índia. Malgrat tot i tots aquests projectes, sempre els primers són els que es conserven amb una mica més de carinyo i ara m'agradaria que veiéssiu un vídeo molt curtet, però que us parlarà una mica d'un dels primers projectes de cooperació que es va portar a terme a la UDG per la creació del Museu Nacional del Poble Saharaui. Vam propiciar una trobada de representants de la universitat amb representants del Front Polisario per veure conèixer aquella realitat i veure quines podien ser les línies de cooperació. La petició va ser que la Universitat de Girona treballés per crear un museu nacional del poble saharaui. Estem parlant de refugiats que en alguns casos ens fa 35 anys que estan en aquells campaments, que mai no havien estat al Sàhara i que tenien necessitat de conèixer tant el medi físic com la història, com el patrimoni natural, una mica conèixer tot allò per el qual estan lluitant. Fer cooperació amb el poble saharaui, què vol dir? Vol dir fer cooperació
amb una població que ara fa 35 anys eren ciutadans espanyols, que Espanya havia de dur a terme un procés de descolonització i que per circumstàncies històriques no ho va poder fer. És a dir, l'estat espanyol va arribar a un compromís amb el Marroc i amb Mauritània i, per dir-ho d'alguna manera, es va vendre el Sàhara i els va lliurar i, per tant, en l'actualitat és exclusivament el Marroc el que ocupa el 70% del territori del Sàhara Occidental. I hi ha uns camps de refugiats que és on es va concentrar la població que va fugir dels atacs del Marroc i que va trobar refugi en territori argelià. El grup de recerca, com deia, fa uns 15 anys que existeix. Això vol dir que al llarg dels 15 anys s'han anat desenvolupant diferents línies de treball. La primera va ser treballar per la creació del Museu Nacional del Poble Saharaui. Llavors, coneguent aquest territori, vam, entre cometes, descobrir jaciments d'alt interès arqueològic. A partir d'aquí, un cop tancada aquesta primera fase de creació del museu, se'n va obrir una altra de cooperació amb el Ministeri de Cultura, de recerca i cooperació en el camp del patrimoni arqueològic. Hi ha una tercera línia, que tot just ara estem començant, que és entendre aquest procés de moviment de la població dels camps de refugiats en els territoris alliberats. I finalment, al llarg de tots aquests anys, hi hauria encara una quarta línia, que és la de fer difusió dels nostres treballs, però també de la realitat del poble saharaui. Bé, doncs aquest és una mica el resum que m'agradava passar-vos perquè veiéssiu el que havíem fet en uns inicis, no? Un dels primers projectes que es va portar a terme des de la UDG, però evidentment, com us he dit, n'hi han hagut molts més i tant aquest com tots els altres han participat i han sol·licitat l'ajuda econòmica a través de la convocatòria de cooperació de la UDG, una convocatòria que ens hem dotat, una eina que ens hem dotat, d'una banda, per poder donar aquest suport econòmic i aquest finançament a les persones de la comunitat universitària que estan motivades i que volen portar a terme projectes de cooperació, i de l'altra, és una eina que ens serveix per avaluar de manera molt objectiva els projectes que es presenten en aquesta convocatòria. És a dir, d'una banda, assegurar-nos que tots segueixen el camí que ens marquen els objectius de desenvolupament sostenible, dels quals ja n'heu parlat en una de les píndoles anteriors, i de l'altra, assegurar-nos que també seguim el camí que marca el Codi de Conducta de les universitats en matèria de cooperació. Aquest Codi de Conducta, per exemple, és el que ens estableix que hem de tenir en compte a l'hora d'avaluar els projectes, la igualtat de gènere. Hem de tenir en compte i valorem positivament que en els projectes es tingui present l'empoderament de les dones o de les nenes. Hem de procurar que siguin processos establerts i liderats pels mateixos beneficiaris. Per això sempre demanem les cartes de compromís i de lideratge de les contraparts amb les que treballem, d'estar segurs que ells han format part de la definició del projecte, que hi estan al darrere i que el lideren, perquè són els que realment coneixen la problemàtica i saben el que poden necessitar. I això em lliga amb el següent, que és sobretot el que volem evitar, és aquell paternalisme, aquell bonisme de dir anem a salvar, anem a dir com s'han de fer les coses. No hi ha res d'imposicions. Hem de procurar, sobretot, que siguin aquests països els que liderin aquests projectes i els que, evidentment, formin part i els puguin tirar endavant. També perquè s'apoderin d'ells i els puguin anar seguint en el temps sense dependència, evidentment. I també que es tracti de projectes que tinguin una estabilitat i una sostenibilitat en el temps, no que siguin bolets que es van obrint per aquí i per allà sense que després tinguin una solució de continuïtat. Bé, tot això és una mica el que mirem quan avaluem els projectes de cooperació d'una manera molt breu. Però ara sí que ja volia, sense més preàmbuls, que coneguéssiu una persona, la Neus Albesa. La Neus és infermera i en el seu moment va ser estudiant d'infermeria de la UDG i cooperant. Bon dia, Neus. Hola, bon dia. Què tal, com estem? Bé, súper.
Perfecte. Bé, m'agradaria que en aquesta píndola ens expliquessis una mica per què vas voler fer cooperació. A veure, jo vaig voler fer cooperació per diferents motius. Primer de tot, m'agradaria fer-vos una petita incisió, no? Per mi, cooperar és pensar una manera, vale? Llavors, us ho dic perquè està molt bé marxar i us animo i som-hi, però també per dir-vos que hi ha molta feina també aquí a nivell de territori. Vale? Això, mira, us ho volia dir. Després, és que jo sempre he estat molt colinquiet. Llavors, era una manera fantàstica, no?, de creixement personal i de creixement, doncs, de treball, no?, de maneres de fer de treballar diferents i per això. I també, tal com has comentat anteriorment, Gemma, era una manera de, gràcies a les facilitats, no?, jo vaig sol·licitar la beca de cooperació, doncs vaig poder accedir a Guatemala. Llavors, jo crec que aquestes tres ho resumeixen una mica. Fantàstic. Explica'ns una mica què hi vas fer allà a Guatemala, el projecte aquest de Totonicapán. A veure, us explico. Jo vaig fer una part de les pràctiques de quart d'infermeria. Llavors, allà el projecte tenia com a objectiu de formar els pares i mares de nens menors de 5 anys. Llavors, se'ls formava en matèria de lactància materna, de nutrició, higiene bàsica, no? I aquestes formacions es portaven a terme a nivell comunitari i a nivell hospitalari. Llavors jo apoyava i bàsicament això, no? Observar, veure, aprendre i estar allà en presència, sí. Perfecte. I quina valoració en fas de tot plegat? Com ho vas viure tu? Jo, brutal. O sigui, jo sempre ho dic, és que és com el primer màster de vida, no? És una experiència, una immersió. De fet, ara, a dia d'avui, encara, vull dir, estic en contacte amb Guatemala. L'altre dia vam fer Skype, no? I una de les coses que m'agrada molt, molt, molt del projecte és una mica l'enfoc. És que tu, Gemma, ja ho has dit també. És el tema que no és tema de paternalisme, no? Que no és anar allà a salvar el món, sinó les persones que fan les formacions són els mateixos locals. Qui més no que es coneix 100% el territori, 100% la realitat, no? I això em sembla que és genial, vull dir, és fantàstic. Després, arrel d'aquest projecte, s'han anat tirant endavant altres projectes, com el projecte Chajinel, que si voleu un altre dia en parlem, no? Que és d'una infermera que ve aquí, una infermera de Guatemala, no? I es fa una mica aquesta difusió de coneixement. I és fantàstic, no? I això que dèiem, que hi ha una continuïtat, que no és plantar un bolet. I això, molt bé. Una mica aquest intercanvi, aquest enriquiment mutu, no, Neus? Això que dèiem de dir, el bonic és això, que tots podem aprendre de tots i d'això es tracta, no? També, que va vinculat amb el Chajinel. De fet, exacte. Jo, una de les coses que vaig aprendre en quant a infermeria és de dir, ostres, amb menys recursos podem fer les coses molt ben fetes. Clar, jo vaig entrar en xoc perquè després, quan vaig tornar, em vaig plantar a la UCI. Llavors, clar, va ser ostres, reflexionem-hi, no? De ja les maneres que tenim de fer, ostres. Llavors, això. I, per últim, què recomanaries als estudiants i les estudiants que ens estan veient ara i que potser es plantegen fer cooperació? Què els hi recomanaries, tu? A veure, de tema de recomanar, jo primer de tot us diria com 3 coses. Tal com jo he vist la cooperació, per mi cooperar, hi ha com una primera fase. La primera fase com de fer cursos de cooperació, conèixer el territori, com d'investigació, podríem dir. Tampoc molt, però una mica unes bases. Llavors, com una altra fase, que és la vivència, que és a gaudir màxim, empapar-vos màxim. I llavors, l'altra fase, que em penso que per mi és
de les més importants i és la de reflexió posterior al viatge. Reflexió i, per tant, possibles canvis, generadors de canvis, no? Intentar, doncs, dir què he viscut i com. Després, us recomanaria intentar, costa, però intentar veure una mica més enllà de la punta de l'iceberg, no? Veiem coses, però i per què? No? Qüestionar-nos. Perquè si ens quedem amb la part superficial, ostres, ens quedem curts. Vale? I bueno, jo sóc molt fan de fer diaris. Llavors us recomano fer un diari, un dietari. I si pot ser, a part de les coses, ostres, he anat allà, he conegut tal, sinó de, ai, com em sento, què em fa sentir, no? Que aquesta part potser emocional ens costa una mica més d'identificar. Llavors jo faria això, diaris. I de fet, a part de gaudir molt i tal, us he portat un tros, res, molt petit, us llegiré una frase del meu diari a la tornada. De fet, jo vaig tornar en època de Nadal, llavors, bueno, veure les llums i tot, em va semblar, bueno, bastant fora de sèrie, però bueno. Us llegeixo res, la part final, bueno, així es veia una mica la meva experiència. I diu així, diu, gràcies a la meva estada a Guatemala, estic aprenent a ser més sincera amb mi mateixa, a intentar ser més coherent amb el que penso i amb el que realment faig, i he après, doncs, que les coses requereixen d'esforç i de constància, no? I llavors, bueno, això és com la frase, com la conclusió que jo us estava intentant com transmetre. Clar, transmetre aquí a través d'una pantalla és difícil, però això, animar-vos molt i llavors fer-ne difusió, perquè al final boca-orella, bueno, és la manera, no?, d'aquest coquet que tenim, d'aquestes ganes de dir, va, doncs som-hi. I això és una mica tot. Sí, no, jo molt contenta, la veritat. Moltíssimes gràcies, Neus, per compartir la teva experiència i, de fet, ens fa sentir molt bé i ens agrada molt conèixer el vostre retorn quan torneu i com ho heu viscut, i segur que la gent que es plantegi marxar doncs els hi haurà servit de moltíssim conèixer com ho vas viure tu. Moltes gràcies, Neus. Igualment, a vosaltres. Bé, doncs ara el que farem és que si us ha sortit aquest coquet que deia la Neus, que teniu ganes, que us ha remogut tot el que us hem explicat fins ara, el que us animaria és a buscar informació, a entrar a la nostra pàgina web de l'UDG, a l'apartat de cooperació, i veure allà tota la informació que hi podeu trobar. I ho veureu ara a través d'aquest vídeo. Bé, doncs tot seguit ara us ensenyaré com podeu consultar més informació sobre la cooperació que es fa a l'UDG. Entrant a la pàgina principal, a Coneix l'UDG, a Compromís social, hi ha tots els àmbits, un és el de cooperació. Aquí trobareu tota la informació relativa a cooperació. Si aneu a l'apartat de convocatòria de projectes, aquí us surt per defecte els de la convocatòria vigent, en aquest cas la del 2020. Aquí veieu tots els projectes concedits aquest any. N'hi ha 3 que en les properes píndoles us explicaran més detalladament, és aquest d'Amazomem, és el de la Biblioteca de l'Escola d'Infermeria de Cribi i també el projecte Abaimado. Malgrat tot, si voleu saber qualsevol cosa d'altres projectes, no només d'aquests que us explicaran, clicant a sobre el projecte podeu veure més informació. Podeu veure l'objectiu d'aquest projecte, els objectius de desenvolupament sostenible que hi estan relacionats i la persona responsable del projecte, per si la voleu contactar, per si voleu saber-ne més coses. Més enllà dels projectes concedits, més avall trobareu la documentació relativa a la convocatòria. Per exemple, aquí trobeu les bases. A les bases podreu veure la informació dels objectius de la convocatòria, de les característiques, a qui va destinat, les diferents modalitats, la modalitat per projectes, la modalitat de mobilitat, el finançament, etc. Això us pot servir, malgrat sigui la del 2020, com a referència per si us interessa presentar-vos de cares al 2021. I després els annexes que s'han de presentar. Per exemple, si us voleu presentar un projecte, doncs seria l'annex 1. Aquí, quan hi entreu,
s'us obrirà un document que és el que cal emplenar dintre els terminis corresponents que trobareu a la convocatòria i la informació que es demana. Tot això us pot servir per si ho voleu anar preparant, perquè sapigueu el que es demana, el disseny de la proposta, etc. D'acord, doncs això serien els documents que us poden fer servei si us volguéssiu presentar en la convocatòria. L'annex 1 pel projecte, el 2A i el 2B són per mobilitats i l'annex 3 és el tema de les obligacions i els compromisos pel viatge que també s'ha de presentar signat. Què més? Això us deia que era el de la convocatòria 2020, que és la que surt per defecte, l'última que tinguem oberta. Però aquí podeu triar per altres anys. Si voleu saber què es va fer el 2017 en cooperació, doncs cliqueu l'any 2017 i aquí veureu també els projectes que es varen concedir aquell any. Quan aneu a qualsevol projecte, doncs seguireu veient també la informació corresponent en els projectes. També podeu filtrar-ho per país. Si voleu saber què hem fet fins ara a Etiòpia, doncs podeu clicar al país i es veu la relació de tot el que s'ha fet. I també per ODS, per Objectiu de Desenvolupament Sostenible. Si voleu saber què s'ha fet en tema d'igualtat de gènere, per exemple, doncs cliqueu aquí i veieu els projectes relacionats. Aquests sí que seran des del 2019 perquè és quan hem començat a informar els ODS. Més cosetes interessants. Aquí a l'apartat d'experiències podeu veure alguns vídeos sobre projectes de cooperació. I On Fem Cooperació és un mapa interactiu on vosaltres podeu buscar aquesta informació que jo us deia dels projectes que s'han fet per països, però aquí ho veieu més sobre el mapa. Aquí teniu un buscador que podeu buscar pel país, què s'ha fet a Colòmbia, per exemple, i aquí ja us situa Colòmbia, i els diferents projectes que s'han fet, s'han portat a terme. Si cliqueu sobre un d'aquests, aquí trobareu si hi ha fotografies penjades sobre el projecte, els trobareu aquí, i informació sobre el projecte. Amb la fletxa aquesta tornem enrere i tornem a veure tots els projectes que s'han fet fins ara i que tenim informats des del 2001. Aquí podeu filtrar també per any, d'acord? Aquí, que es va fer el 2010. Doncs així ens queden filtrats. I si tirem enrere els veiem tots. Sempre clicant a qualsevol d'aquests punts en el mapa s'us obren els diferents projectes i podeu anar a veure la informació d'un projecte en concret. I tornant enrere, tornaríem a la pàgina que estàvem sobre cooperació. Bé, doncs un cop vist una mica on podeu trobar aquesta informació, jo us animaria a que hi naveguéssiu, que miréssiu tot el que hi tenim allà i els projectes que hem fet fins ara i també que si teniu alguna idea o ho voleu compartir amb nosaltres, que ens ho expliqueu i ho podem treballar de manera conjunta. No volia acabar aquesta píndola sense dir-vos 4 idees bàsiques que heu de tenir en compte si us volguéssiu presentar en un projecte de cooperació per la universitat. De fet, els trobareu en la convocatòria, però sí que em volia fer esment perquè ho tinguéssiu present. Per exemple, necessàriament heu d'estar matriculats tant en el moment de fer la sol·licitud com durant tot el període d'execució del projecte. També se us demanarà un vistiplau del deganat i també l'autorització o el vistiplau de la persona que tutoritza l'activitat acadèmica que hi vinculeu, si aquest és el cas. Si aneu, per exemple, a fer un pràcticum, un TFG, un TFM. O sigui, la persona tutora també ha d'haver signat la proposta. Ens podeu demanar finançament per la mobilitat d'uns diners que poden cobrir les despeses de vol, de visat, de vacunes i d'assegurança, una assegurança que és obligatòria, que heu de tenir obligatòriament per marxar. Els criteris d'adjudicació són diversos i els trobareu ben especificats a la convocatòria, no m'hi vull allargar, però sí que demanem necessàriament que s'hagi fet aquest curs de cooperació que esteu fent ara i també que es faci un pla de treball que sigui coherent amb els objectius del projecte i que sigui coherent en quant a la temporalitat de les accions que hi voleu portar a terme. També es té en compte si heu participat en activitats que organitzem des de la unitat de compromís social o si heu fet activitats de voluntariat, si heu estat implicats en tot el món del compromís social. I, per últim, dir-vos que també hi ha un reconeixement de crèdits al darrere. És a dir, per vosaltres, quan marxeu, entenem que forma part de la vostra formació i, per tant, podeu obtenir crèdits de reconeixement acadèmic. Si marxeu de 2 setmanes a un mes, són 2 crèdits, de 1 a 3 mesos, 4 crèdits i més de 3 mesos són 6 crèdits.
però dic sempre el mateix. No marxeu, no feu cooperació internacional pels crèdits. Hi ha maneres infinitament més senzilles d'obtenir els crèdits de reconeixement acadèmic. Realment, si ho feu, que sigui perquè esteu motivats, perquè en teniu ganes i esteu convençuts que és el que voleu fer. I ja per acabar, dir-vos que tant si decidiu fer cooperació internacional com si no, el que sí que us animo moltíssim és a convertir-vos en agents del canvi. Què vull dir amb això? Doncs que tingueu la ment inquieta, que tingueu una mirada crítica cap al que passa al nostre voltant, a la nostra societat, que tingueu aquesta ment crítica per entendre la realitat, per veure les interconnexions que hi ha entre el que passa aquí i el que pot passar en d'altres països i que us convertiu això en aquests agents del canvi solidaris i compromesos per tal d'aconseguir aquesta transformació social que la veritat és que ens fa moltíssima falta, tant a nivell local, en projectes de voluntariat, com a nivell de cooperació internacional. I res més. Moltíssimes gràcies. Fins aviat.